Al segle VI abans de Crist, a la Magna Grècia, va aparèixer una forma de pensament racional molt diferent de la dels filòsofs milesis, els pitagòrics. L'escola pitagòrica tenia un caràcter sectari. Els deixebles havien de passar uns rituals d'iniciació i de purificació, i tots els coneixements i descobriments es mantenien en secret. Eren bastant elitistes, però s'hi permetia l'accés a les dones. El fundador de l'escola va ser Pitàgores de Samos, qui en va establir els eixos principals i a qui, probablement, se li han atribuït bona part dels descobriments fets per altres membres de la comunitat. De fet, directament de Pitàgores no s'ha conservat cap escrit i, encara que les fonts antigues en parlen, no tenim garanties que, de fet, arribés a escriure res. Els pitagòrics van rebutjar la religió grega i en van adoptar una d'oriental, l'orfisme. D'aquesta, van recollir algunes creences relacionades amb l'ànima diferents de la cosmovisió grega. Segons ells, l'ànima existeix en tant que realitat separada i superior del cos. El cos és mortal i impur i està esclavitzat per les necessitats materials. En canvi, l'ànima és pura i immortal i la seva activitat natural és el coneixement, el saber. A la vegada, l'ànima és la que dona vida al cos i, per tant, el cos depèn de l'ànima. Quan no hi és, aquest es desfà, però l'ànima no depèn del cos. És autònoma i, de fet, la mort és com un alliberament del cos, tot i que no l'alliberament definitiu. Els pitagòrics van adoptar la doctrina de la metempsicosi, la transmigració de les ànimes. L'ànima es va reencarnant en diversos éssers, humans, animals i fins i tot plantes, i per alliberar-se d'aquesta successió de reencarnacions s'ha de purificar. La purificació és la manera d'accedir a una vida superior definitiva en el món dels astres, i es basava en dos estats. La via ascètica, que consistia en seguir una sèrie de preceptes, alguns d'ells alimentaris, per aconseguir ordenar el cos i l'ànima. I la via intel·lectual, que no era accessible a tothom, en la que es tractava de potenciar l'estudi i el coneixement, en tant que activitats pròpies de l'ànima. Amb la purificació s'aconseguia una harmonia, un equilibri interior on cada element es resituava en el lloc on li tocava estar. Aquesta idea d'harmonia, d'ordre, es va convertir en l'eix vertebrador de tots els aspectes del pensament pitagòric. La realitat té un ordre, un equilibri que s'ha de traslladar i mantenir a escala vital, també. De quina manera? En el terreny social, l'harmonia s'ha d'aplicar a les relacions humanes. Creien ser els escollits per reformar moralment la societat, ja que, segons ells, es trobaven en possessió d'un saber superior. Concebien una societat que reproduís el model jeràrquic de la mateixa secta, i per fer-ho, també van desenvolupar una intensa activitat política que els va portar a controlar algunes de les polis de la Magna Grècia. I en el terreny de la investigació, s'ha d'aprofundir en l'estudi de les matemàtiques, ja que aquestes són el reflex de l'ordre cosmològic. Desenvolupem una mica més aquest aspecte. A la pregunta sobre l'argé, els pitagòrics responien que era el nombre. Els nombres són l'essència de la realitat. En configuren l'estructura. Per aquesta raó, si volem entendre la seva naturalesa, haurem d'investigar les relacions numèriques que amaga. Aquesta consideració els va portar al descobriment de diferents fórmules matemàtiques, com el famós teorema de Pitàgores, i moltes altres relacionades amb la música. Entre elles, van descobrir les relacions matemàtiques de les harmonies musicals. Pels pitagòrics, com la música, la resta de fenòmens sensibles amaguen relacions numèriques. Ara bé, cal tenir en compte que tenien una visió dels nombres molt diferent de la nostra. Els nombres no eren abstraccions, sinó que tenien presència física. Eren figures geomètriques que configuraven el món de forma material. Entre aquests, donaven una especial importància a la figura del tetràdquis, el número 10, el més perfecte, la síntesi dels números bàsics, que formen un triangle equilàter. De fet, sobre aquesta figura pronunciaven els seus juraments. Per explicar de quina manera amb els números es generava la realitat, els pitagòrics tardans, coneixedors de les tesis de Parmènides, van acabar recorrent a una visió dualista d'aquesta. Tots els nombres són divisions de l'1, neixen de l'1,
i dels seus principis. El limitat, allò precís, finit, determinat, i l'il·limitat, allò infinit, allò indeterminat. I aquests principis produeixen 9 principis oposats més. La realitat és una síntesi de l'il·limitat i el limitat i les relacions numèriques es basen en dualitats equivalents a aquests termes. Com que l'essència de la realitat és el nombre, l'univers també ha de tenir una estructura numèrica perfecta. Hi ha 10 esferes que sustenten els 9 planetes i els estels fixos. I com que amb les observacions al cel els en faltava un, se'l van inventar, l'antiterra. Al centre de tot hi ha el foc central, que no equival al Sol, perquè aquest el comptaven com a planeta. La Terra, que té forma esfèrica, està sempre alineada amb l'antiterra i el foc central, però no gira sobre ella mateixa. Nosaltres vivim a la part encarada a l'exterior de l'univers, fet pel qual no podem veure l'antiterra, i només percebem els rajos del foc central de forma indirecta a través del Sol. Els pitagòrics també creien que cada planeta en moure's produïa una nota, i com que tots es movien a la vegada, el conjunt produïa una harmonia. Que nosaltres no siguem conscients d'aquesta música es deu al fet que naixem sentint-la, i hi estem acostumats. És el que nosaltres anomenem silenci. Finalment, la crisi de l'escola es va donar tant per motius externs com interns. Mai es van acabar de guanyar la simpatia del poble, i això els va anar afeblint. Però el cop decisiu va venir d'un descobriment matemàtic, el dels nombres irracionals, com l'arrel quadrada de 2. En la seva creença que els nombres eren perfectes i que la perfecció era sinònim de límit, de definició, l'existència dels nombres irracionals suposava un daltabaix doctrinal. Tot i que sembla que aquest descobriment en un principi es va mantenir en secret, es va acabar difonent, i això va accelerar el final de les comunitats pitagòriques. Malgrat la crisi, la influència dels pitagòrics no va passar desapercebuda. L'escola pitagòrica va renéixer en el curs de la història en diferents formes neopitagòriques, i a més, va influir directament o indirecta en el pensament de molts personatges i moviments destacats al llarg dels segles. Des de Plató, que va adoptar alguna de les seves tesis principals, passant pel model educatiu medieval de les arts liberals i les idees de proporció i harmonia matemàtiques en l'art del Renaixement, fins a bona part de les concepcions matemàtiques de la ciència moderna. I amb això hem acabat l'esquema del pensament dels pitagòrics.